Bigues i Riells sí poden és l'únic partit que aquest mandat s'estrena al plenari de Bigues i Riells. Ho fa amb dos regidors, José Gómez i Sílvia Rovira. Es van presentar a les eleccions com una candidatura d'electors i formen part del Cercle Podem. S'estrenen al plenari governant, ja que juntament amb el PSC han donat suport a Esquerra per tenir l'alcaldia. Des de Virsip diuen que volen que durant aquests 4 anys el govern sigui estable i prioritzar la transparència. Sobre todo queremos transparencia, transparencia y más transparencia. Y después no hacer grandes obras faraónicas, puesto que el municipio no se lo puede permitir. Y creemos que sería necesario un nuevo rumbo en cuanto a la manera de comunicarse del ayuntamiento con la ciudadanía. Som un equip que encara que té 3 colors diferents, tots hi ha una convergència que és treballar pel poble, i tots els projectes que cadascú teníem de cada partit han confluït en un sol. Creuen que ser nou pot semblar un desavantatge perquè no coneixen la institució, però consideren que és un avantatge perquè no tenen càrregues del passat. Comparteixen govern amb Esquerra Republicana, que per primera vegada ha assolit l'alcaldia sota el lideratge de Joan Galiano, i amb el Partit dels Socialistes, encapçalat per Joan Moreno, qui va ser alcalde fa 8 anys. Convergència i Unió, que en l'últim mandat havia tingut l'alcaldia, és el partit majoritari a l'oposició, i l'altra formació que no governa és el Partit Popular de Vicente Márquez. Qui ja no és a l'hemicicle de Bigues i Riells és Iniciativa, que es va quedar sense representació en les últimes eleccions.